us ensenyaré com descarregar o baixar una aplicació. Ves al Play Store de Google Play o Apple Store, que són les botigues de l'aplicació. Cliqueu. Estan classificades per categories: popular, infantil, alerta. Hi ha aplicacions que són de pagament. Jo em descarregaré l'aplicació del 324 per estar informat de les notícies. Clica al botó instal·lar i espera. Ja està instal·lada. Clica el botó obre. Si vas a la pantalla principal del mòbil, ja veuràs l'aplicació instal·lada. La pots obrir sempre que vulguis.